Hola, sí, recordo perfectament l'última obra que vaig veure, és aquella nit al Teatre Villarroel, i vaig anar amb el meu marit a primers de febrer i em va encantar. Bueno, l'anècdota és que em vaig emocionar moltíssim, em tenia molt a prop, i ho vaig viure molt i ho trobo molt a faltar, moltíssim. Estem ja tornant a treballar, però també necessitem tornar al teatre, tornar al cine, tornar als concerts, tornar a la vida, que són les altres coses, que no només és la feina, encara que la feina la necessitem per sobreviure. I espero que pugui ser aviat, perquè si no acabarem tots molt deprimits i molt malament, molt taradets. Vale? Moltes gràcies. A veure si podem tornar aviat al teatre.